L'estació marítima del Cos Nou és un dels grans projectes que té actualment obert l'autoritat portuària i que ja té data de finalització. A només podria traslladar-se una carpa que provisionalment aculli la terminal marítima. Les estacades d'amarratges i el dragatge també han estat grans inversions d'enguany per la recepció de creuers. Després d'un any al càrrec, la direcció d'autoritat portuària de Balears fa un balanç positiu. Como no me canso de repetir, no dejan de ser inversiones que bienvenidas sean, pues, palancas y herramientas para dinamizar Mahón y dinamizar Menorca, ¿no? Autoritat Portuària ha presentat avui que vespre una nova proposta d'usos portuaris, entre les que destaca la unió de Mahó i es moll d'en Pons es Castell, a través d'una passarel·la arran de mar i construir una marina per grans iots de Cala Figuera. Però Autoritat Portuària és conscient que el port exigeix canvis constants. Al día siguiente de que aprobemos el DEUP, al día siguiente ya tendremos que estar pensando en el próximo, ¿no? Porque los puertos son así, es decir, son órganos vivos. Y lo que ahora son unos usos, pues dentro de 10 años, ¿quién te dice no que serán otros, no? Un d'aquests projectes ja té data de finalització. La primavera que ve podrien començar-se a construir les escales mecàniques de ses voltes.